de ser per aquí. Per anar bé, sóc a la Itàlia, però no a la Itàlia que coneixeu. Sóc a la Itàlia de l'any 1000 després de Crist. Aquí, un monjo, un teòric, que es deia D'Arezzo, va inventar el primer pentagrama. Per escollir el nom més adient a cada nota, va decidir agafar la primera síl·laba de cada vers d'un himne dedicat a Sant Joan Baptista. Escoltem. Urque andavas il resonare filis, mira gestorum favoridorum, solve voluni David reatum, Sancte Ioannes. Més tard, per la dificultat de dir-li ut a la primera nota, van decidir posar-li do. Però no seria fins després de 500 anys, fins al segle XVI, que coneixeríem el pentagrama com el coneixem, amb l'última nota anomenada si. Sí, veniu amb mi! Jo em dic do. Soc la primera nota de l'escala. Visc sobre una línia al costat mateix del pentagrama. El meu color preferit és el vermell. I si em vols sentir cantar, així m'hauries de saludar. Jo visc al seu costat. Soc la nota re. M'agrada el taronja. I aquest gest m'hauràs de fer si ens creuem pel carrer. El meu color preferit és el groc. Soc la nota mi. I la primera línia del pentagrama m'arriba tot just per aquí. Soc la nota fa i visc el replà. M'agrada el color verd perquè és alegre, com la nota sol, d'aquí al darrere. Soc la sol i el meu verd és més alegre que el del fa, però no me n'agrada parlar. Ai, jo no em trobo massa bé. Quin fred. Soc la nota la i no em paro de mocar. Jo prefereixo el color lila. Hola, sóc la si, la última nota que viu aquí. Ens veiem! Adeu! Fins una altra. Bye, bye.